Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig, de Sant Feliu de Llobregat. Hola, soc en Joan Falcó, que us acompanyarà en aquest resum del còmic 2023. Farem una repassada als principals premis, salons i novetats del món del còmic durant el 2023, que ens permetrà conèixer algunes de les millors obres presentades. Estem parlant del Premi Nacional de Còmic. Borja González ha estat guardonat amb la seva obra Grito Nocturno. La segona novel·la gràfica de l'autor presenta un conte de terror. La nostra segona visita és als Premis Còmic Barcelona, que en la seva 41a edició va premiar les millors obres publicades al llarg del 2022. Destaquem el millor obra a l'autor espanyol publicat a Espanya per Nadar, amb l'obra Transitorios de l'editorial Astiberri. La millor obra estrangera publicada a Espanya va ser per Escucha Hermosa Marcia, de Marcelo Quintanilla, també d'Astiberri. El millor còmic infantil i juvenil per Comiendo con Miedo de l'editorial Astronave i d'Elisabeth Karim Pavón. El Premi Miguel Gallardo, l'autor revelació, va ser per Manuel Romero, per Goya Saturnalia de l'editorial Cascaborra. El millor fanzine va ser per Neodimio Fanzine. I el Premi Votació Popular per Manuel Álvarez i la seva obra Persona Normal de l'editorial Fandogàmia. També el Còmic Barcelona va atorgar el Gran Premi del Saló a Trini Tintorer. A nivell internacional, aquest 2023, els Premis Eisner destaquen el Premi a Millor Història Curta per Finding Batman, de Kevin Conroy i J. Bond. El millor número autoconclusiu va ser per Batman One Bad Day, de The Rider, de Tom King i Mitch Gerads. El millor àlbum nou per The Night Eaters, Book 1, She Hits the Night, de Marjorie Liu i Sana Takeda. El millor guionista se'l va tornar a endur James Tynion IV, que ja en porta uns quants. El millor dibuixant o equip artístic va ser per Greg Smallwood, per The Human Target, i el millor portadista per Bruno Redondo amb la seva obra Nightwing. Amb aquest repàs als premis del 2023 amb el Manga Barcelona. El millor shonen se'l va endur Jujutsu Kaisen. El millor Soho, Confuso Primer Amor. El millor Seinen per Atelier of Witch Hat. El millor Josei per La Princesa Bibliòfila. El millor BL per Given. El millor Yuri per Me enamoré de la villana. I el millor Kodomo per Pokémon Sol i Luna. Amb els Premis Manga Barcelona 2023, el millor manga d'autoria espanyola va ser per Limbo, d'Anna Sánchez, publicat per Planeta Còmic. El millor manga en català per One Piece, de l'Eiichiro Oda, també de Planeta Còmic. La millor novel·la lleugera, Me enamoré de la villana, d'Inori i Aganata, de Sekai Editorial. I el millor fanzine, Un guionista i un dibujante hacen un manga, de Escudero i Romero. Seguint cercant les obres més interessants d'aquest 2023, podem mirar quins van ser els còmics infantils més prestats a la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona aquest 2023. A categoria infantil tenim clàssics com Naruto, Bola de Drac i One Piece dominant, però també obres com Doraemon, Yotsuba, Super Patata o Detectiu Conan, així com Super Mario, Dr. Slump i Inazuma Eleven. Pel que fa als còmics adults més prestats, tenim My Hero Academia, Guardianes de la Noche i Tokyo Revengers, a dalt de tot. Altres obres destacades han estat Spy X Family, Jujutsu Kaisen, Ataque a los Titanes, Chainsaw Man i el Death Note, tot un clàssic. I fins aquí aquest microclub d'anime i còmic número 45 de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Esperem que aquest repàs al món dels premis del còmic del 2023 us hagi pogut apropar algunes obres que s'us haguessin escapat. Sabeu que podeu venir a gaudir d'elles a les biblioteques. Us esperem!